L'empresa AkzoNobel de Vallirana, líder mundial en pintures, va celebrar dissabte la primera jornada Family Day, una oportunitat per crear germanor entre els treballadors i treballadores de la fàbrica i donar a conèixer a les seves famílies el procés de producció i el funcionament de l'empresa. Es van organitzar jocs, activitats familiars per grans i petits, pintacares i es va poder visitar la planta de producció i les oficines. En total hi van assistir unes 280 persones, entre elles l'alcaldessa de Vallirana, Eva Martínez, convidada en representació de l'Ajuntament. Enhorabona per aquesta iniciativa. Jo em sembla que és la... Crec, bueno, ho hem estat comentant, és la primera vegada que es fa aquest Family Day. Enhorabona, sou els primers i espero que després d'aquesta, doncs, altres empreses i també vosaltres mateixos us animeu a fer diades així cada any. La jornada va ser un èxit i la valoració molt positiva. És per això que no es descarten futures edicions.